Aquesta convenció va ser el gran esdeveniment final de la comunitat. És una comunitat que ha estat funcionant durant els últims 6 anys i el que es va fer és presentar els principals resultats de tots aquests projectes que integren la comunitat i també debatre sobre altres temes que estan sobre la taula en quant a la sostenibilitat del turisme al Mediterrani. Per exemple, es va parlar de les polítiques europees en temes de turisme, de com recuperar-se després de la Covid, també dels temes de com aborda el sector del turisme els temes de canvi climàtic. I es va aprofitar per presentar diferents eines que tant la comunitat com els projectes que en formen part han desenvolupat amb aquest trajecte de 6 anys. Bé, sobre aquest tema, ara ens trobem en un particular momentum, perquè estem en un període de transició de 2 períodes de programació de la Unió Europea i, per tant, ara s'estan definint nous instruments financers de cara al període 2021-2027. Bàsicament tindrem 3 línies d'intervenció, el que són els fons de cohesió, el molt conegut FEDER, que ha donat suport a molts projectes en l'àmbit del turisme. Després tindrem un altre gran paquet, que són els Next Generation Funds, els fons per la recuperació post-Covid, que també dediquen una part important del seu pressupost a accions en temes de turisme. I, per últim, hi ha altres fons, com el programa Euromed, que permetran la cooperació entre entitats del Mediterrani i que seran llançats, probablement a finals del mes de juny, seran llançades les primeres convocatòries.